El trial és una de les disciplines més espectaculars que hi ha en el món del ciclisme. Es tracta de sobrepassar obstacles només tocant els pneumàtics. Qualsevol part que toqui de la bici, tant sigui el pedal com la biela, el quadre, són punts de penalització, igual com si toca qualsevol part del cos, ja sigui el colze, genoll, peu, el maluc, qualsevol cosa d'aquestes, són punts de penalització. El trial és un esport que va néixer aquí a Catalunya, concretament va néixer a tota la part de Barcelona, en què hi havia molta gent que començava a practicar mototrial i després els fills d'aquesta gent també volien fer mototrial, però eren massa petits per anar amb moto. Llavors el que van intentar els pares és fer modificacions en alguna bici perquè els nens poguessin acompanyar-los en aquestes sortides. I bé, al final va anar tot evolucionant molt fins que es va començar a arreglar el trial en bici i van començar a haver-hi competicions. Aquestes competicions van anar passant, es van anar ampliant fins a arribar a Europa i a Europa es van desenvolupar molt i això van començar a haver-hi tant copes com campionats d'Europa fins a arribar als campionats del món. Després hi ha dos tipus de bicis. Hi ha les bicis de 20 polzades que són més petitetes i hi ha les bicis de 26 polzades que són més grans. Són dues categories diferents perquè uns tenen uns avantatges i l'altre té uns altres avantatges. Les bicis més petitetes, les de 20 polzades, són molt més ràpides, són molt més àgils i tècnicament és un pèl més fàcil. En canvi, les de 26, que són més grans, és molt més fàcil fer obstacles molt grans perquè són això, més llargues, més altes, llavors és molt més fàcil arribar a obstacles grans i llargs. Després, a nivell de competició, això com he dit està separat i normalment són 5 zones. Està arreglat que aquestes 5 zones han de ser de diferents materials. Per exemple, una pot ser de roques, una altra ha de ser de troncs, una altra hi ha d'haver bigues de formigó i tot això pot estar una mica barrejat. Normalment s'intenta que totes les zones siguin d'un tipus de materials perquè visualment sigui més, que es vegi més bé. Hi ha aquestes 5 zones i s'han de passar 2 cops cada una. Llavors serien 10 zones en total. Això en unes semifinals. Després, els 6 millors riders d'aquestes semifinals són els que tenen opcions de passar a la final. Després, en aquesta final, el que ha quedat 6è comença primer, el que ha quedat 5è comença segon i així successivament. Cada zona d'aquestes està dividida en 6 parts. Cada part d'aquestes sumes 10 punts, fins a un total de 60. Per tant, en una carrera, en unes semifinals, els màxims punts són 600 i en una final, que només es passa una vegada per cada zona, el màxim de punts són 300. Llavors, el qui aconsegueix més punts és el guanyador de la prova. A nivell més d'aspectes condicionals necessaris per fer el trial, és superimportant la part de força explosiva i de potència. Per què? Perquè al final el que fem són salts molt grans i llavors com més ràpid siguis, més opcions tens d'arribar bé als llocs. I com més fàcil et sigui arribar a un obstacle, més descansat estaràs pel següent. Això per una banda. I per l'altra també necessites resistència en aquesta força i resistència a la potència. Perquè, clar, tens només 2 minuts per acabar la zona. Llavors, què passa? Que normalment vas bastant just de temps i si no t'espaviles no pots arribar a sumar els 60 punts. Per tant, com més fort físicament estiguis en aquest sentit de resistència a la força i que es recuperis bé, doncs menys hauràs de descansar a davant de l'obstacle i més ràpid podràs arribar al final de zona. Una altra de les parts importants que s'ha de tenir en compte en el trial és la part mental. Influeix moltíssim, molt més del que la gent es pensa. Perquè a nivell de concentració has d'estar superconcentrat perquè no només ho has de fer bé, sinó que estàs potser a 2,5 metres d'altura en un perfil superpetit i que si et despistes una mica doncs pots caure i et pots fer mal de veritat. Llavors has d'estar molt concentrat en aquest sentit i llavors també has de confiar molt en tu mateix, perquè si tu
creus que no ets capaç d'arribar a fer aquell pas, aquell obstacle, moltes vegades no ho afrontaràs al 100% i no aconseguiràs superar-lo. Però en canvi, si tu confies en el teu nivell, si confies en tu mateix i saps que pots fer-lo i tires 100% confiat, tens moltes més opcions de poder realitzar aquell obstacle i de poder superar-lo. I després, per altra banda, doncs el mateix, suposo que això passa amb tots els esports. A nivell personal, el que m'he trobat jo és que si no confiava 100% en el meu nivell, doncs no podia lluitar per aconseguir una primera posició en una competició internacional. I això, quan de veritat he sapigut que podia guanyar, és quan he assolit aquest resultat i aquí es veu realment la importància de creure en un mateix i de confiar en el teu nivell i en les teves possibilitats.